Anem a fer un bescuit de nata i cabell d'àngel. Veuràs tu quina meravella. Mm, el cabell d'àngel és la confitura de la carabassa, veritat? Exactament. És una carabassa especial on es troba el cabell d'àngel. Mm. Però este bescuit té una peculiaritat, Anna. Ah, bon. Que aixòs bescuits que porten fan farcits de cabell d'àngel i porten nata per damunt, no. En este cas va tot introduït dins del bescuit. Mm. Veuràs tu que xulo. Arrenquem el bescuit, Anna? Vinga, va. Pues, com sempre, primer els ous, Anna. Clar que sí. Vale, anem a batre el que són els ous. Eh? Posa'm els ací dins. Ja tenim els ous i el sucre. Què fem? Sencers, no? Sí, sencerets. Anem a muntar el que són els ous. Ui. A veure si t'aclareixes. Epa, molt bé. L'altre. Molt bé. I comencem a batre a màxima velocitat, val? Ai. El que són els ous. Quan ja ho tenim una miqueta, afegim el sucre. Una poqueta a poquet. Ai, a poquet a poquet. I el cabell d'àngel, hi ha moltes coses, hi ha molta gent que no li agrada, que diu, no m'agrada el cabell d'àngel, són més de xocolate o de crema, però... Però està ben bo. El que passa és que sí que té molta quantitat de sucre. Buah, no? burra. Perquè, clar, pensem que ve de la carabassa, però... Baixem la velocitat. A veure, una miqueta així. Però ja ve de la carabassa, però... La nata... Ve de la carabassa, però amb sucre. Clar. Clar. El que fa és un confitat. Clar. I el cabell d'àngel el que passa és que porta el 50% de carabassa i un altre 50% de sucre. O sigui, estem parlant que per un quilo de carabassa podem un quilo de sucre. Jo, des que... Nosaltres l'hem fet a casa algunes voltes... Ah, sí? Però això costa molt de fer, no? No és que costa de fer, és que és pesaet. Pesaet. Perquè sempre tens que remenetar-lo sense parar, sense parar, sense parar, perquè si no s'enganxa enseguida i es crema. Passa-me el que és l'oli. S'enganxa molta pressa, vale? I té que estar molt de rato davant d'ell. Pegant-li voltes. És molt entretengut. La gent ho farà en màquines d'estes, no? En robots d'estos de cuina que van pegant-li voltes. Suposa que sí, suposa que sí. Tu és més manual. Més manual. Com s'ha fet antigament, com s'ha fet tota la vida. Però ara el venen ja fet, en molts. Mireu, ja tenim així integrat el que són els ous, el que és el sucre, el que és la nata i el que és l'oli. I ja, simplement, quan hi ha tot ben integrat, ho aparem. I esta part ja la tindríem feta, val? És molt senzill de fer, és molt senzillet de fer. Agarrem una espatuleta que tenim per ací, i el que anem a fer és mesclar el que és la farina amb el llevat, exactament, que tenim per ací. I jo, com això, veig que és molt facilet, jo t'he aportat... Bueno, tu ves, ha aportat... Tu saps el que són els aliments funcionals? És que funcionen. No fa nada. Si no funcionen... Sentit comú, Anna, sentit comú, per favor. Per què estàs dient-me això? Aliments funcionals. Els aliments funcionals són aquells que se li ha afegit algun nutrient que s'ha demostrat que és bo per alguna cosa. Ah, molt bé. Per exemple, jo t'he portat ací un got de llet. Bé, que tu sé que llet en prens poc. Jo no l'he pres mai en la vida. Este és un got de llet que normalment quan anem al supermercat, al mercat, veiem en el corredor on està la llet, veiem llet de tot, no? Llet. I esta és una, per exemple, que trobem un aliment funcional que seria una llet enriquida en omega-3, que és bona per a coses que ens diuen, no? Com, per exemple, per a rebaixar el colesterol i demés. Per què és bona per això? Perquè va enriquida en omega-3. És a dir, és necessari que si jo, per exemple, tinc el colesterol alt, compre esta llet ara i ja comença a consumir esta llet, no cal. És a dir, puc prendre esta o puc prendre una altra. Per què? Perquè l'omega-3, que és el que du esta llet afegit, el trobem en els altres aliments. I jo t'he portat algunes coses per a que sabien en casa quines coses tenen omega-3, que l'han dit a moltes voltes, que l'omega-3 és aquest greix molt saludable que ens ajuda, per exemple, a reduir. I tenim, per exemple, anous. Però sempre dic que són molt bones. Que són molt bones, bé, per a la memòria... Jo tindria que menjar tots els dies, Anna. No sé, així no. Perquè no me'n recordo la meitat de les coses. No, i fer exercicis també per a treballar la memòria, per això també. Ah, vale, bé. Però bé,
Tenim així un grapaet, per exemple, de nous, que podem posar així, ja ens aportaria una bona quantitat d'omega-3, que seria el que trobaríem així, per exemple, en la llet. Però és que també tenim més coses. Per exemple, que fàcil afegir a una amanida unes sardinetes. De llauna, que són boníssimes. De llauna, que són boníssimes, i així també tenim una barbaritat d'omega-3. És a dir, no cal, per exemple, que comprem esta llet, que moltes voltes és més cara. És a dir, la podem comprar, però no cal. I després també tenim, per exemple, un altre exemple, que són llavoretes de lli. Exactament, que són boníssimes. Que són boníssimes. Les llavoretes de lli, si volem obtindre este omega-3, el que hem de fer és o moldre-les, perquè si no sabem que entren i eixen i fan un viatge intestinal molt guapet, però eixen igual i no trobem l'omega-3 en cada puesto, però bé moldre-les o bé posant-les a remulla. Així ja tenim una quantitat bona d'omega-3. Així que a casa, conseller, els aliments funcionals poden anar molt bé i és una forma d'afegir alguns ingredients o alguns nutrients que són essencials, però també tenim opcions i aliments que tenen aquests nutrients de manera natural. Molt bé, Anna, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Si no tenim algunes opcions per així. Mireu, jo ja s'hi he posat una miqueta ratllaure de llima i he posat el suc de mitja llima. Ara el que vaig afegir és la farina en el llevat. Anem a pegar-li poltetes. Ja no gastem la maquineta, el que anem a gastar és una llengüeta. Espera que no mos se baixi massa. Anem a posar així la farina i a tot, i poquet a poquet anem a fer. I anem a gastar el cabell d'Àngel. Tu com estàs de cabell, Jana? Què? El cabell d'Àngel, el teu cabell, com va això? Jo no m'has vist la matamonya que tinc. Sí que és veritat que tens bona matamonya. La meva filla diu que tinc un mancalet per ací dalt, que ja està perdent. Això m'ho va dir. La seva filla és que és molta. Tinc un mancalet que està per replantar i per pensar. És que la seva filla és superalta. Jo crec que ja dins de no res es passa. A tu i a mi els dos. No, a mi ja crec que ja em passa, la teva filla. I ja, però m'ho va dir, és que és punyetera, eh? Sí que és punyetera, sí. És punyetereta, és punyetereta. No, però, a veure, això és una cosa que... Jo és que tampoc... Bé, clar, jo tinc una matamonya ahí que no la perd ni per... Mon pare era calvet. Mon pare li tenia calvet aixina de retoret. Però nosaltres encara tots tenim monya. Monya la Víctora ja té una plantolà aixina que ja transparenta, com si tinguera fallos al bancal. Igual. Però jo encara la conservo una miqueta bé. Ara està de moda anar-se'n a Turquia. Bueno, ja està així, això. Arreglar-se el monyo, no? Ja està així, això, ja s'ho fan així. Sí, no? Però, bueno, això, al final, és un concepte estètic, però, bueno, que hi ha molta gent que... Jo això penso que també és un poc el que ens han venut, no? El que ens han venut, que tot el món ha de tindre monyo, no? Sí, n'hi ha qui té bona mata, n'hi ha qui no en té tanta. Però és que no passa res, no passa res. Això és com el que és moreno i l'altre és més rubiet. I no passa absolutament res. Tampoc passa res. Jo no tinguera monyo, me'l raparia rapaet i s'ha acabat. Però el que passa és que... Això, ja està. I quedes ben guapet. Mira, jo t'imagino que quedes ben guapet, com el rapaet i ser d'ahir. Clar que sí, xico. Vols que prove? Bueno, tu fes el que vulguis. A mi després no em lies, eh? Així de Capitán Collac. Així. T'has de caure el Capitán Collac? A mi no em lies. No, podríem fer els dos el mateix, no? Sí, clar, els dos. Per què no, Anna? No dones idees, eh? No, per què no? No dones idees, que a mi em fa por ja. No dones idees. Ja dic, el proper joc, a veure qui rapa més pront un a l'altre. Què els sembla, Anna? Clar que sí. Tallem la coleta. Tallem la coleta. La coleta, tallem. Mireu, ja he posat així el que és la farina. Ja m'ha marejat jo. Ja, està preocupat, ja m'ha preocupat. El cabell d'Àngel. Que no està de moda, pot depilar-se, que no hi hagi cap pèl. Clar, no, és que... Però veus que hi ha coses que no tenen sentit? És a dir, mogolló, està super de moda depilar-se, però al cap has de tindre monyo. Per què? Clar, perquè després venen molta gent a consulta i ve super preocupat perquè vol saber què coses fan que no us caiga el monyo. Això també, el component genètic, és molt important, però bé, moltes voltes l'estrès fan que mos caiga més matamonyo, no? Quan estàs estressat notes com que es cau més. O, per exemple, quan tenim anèmia, per exemple, és a dir, que ens falta ferro, moltes voltes noten que estem cansats, però també noten que ens falta que ens cau el monyo. A mi és el que em feia gràcia. A veure, que estic fent-te la cara. No, de veritat, em feia molta... Estic fent-li la cara i sé que va soltar. Això fa molt temps que no ho veig. Però antigament, la gent que no tenia monyo, que es quedava calvo d'ací dalt, que deixava este costat llarg. Això ho feia m'abuelo. I així ja se l'agarra i se'l plegava. Ai, papa, això ho feia m'abuelo. I se'l plegava ací damunt, eh? I ell feia una sensació més estranya, eh? No, pobret. Tot ben aixina. Pobret, m'abuelo feia això. I les meves cosines venien i feien aixina. Iaio! I jo, ai, Déu, senyor, pobre home. Jo no li ho vaig fer mai, però les meves cosines
tenir més animals. I hi ha moltes peluques, vull dir, unes peluques precioses. Sí, però sí, sí, però sí. Bueno, jo penso que cada una és com naix, cau és com és, i he d'acceptar tal i com és. Però el que tenen moño, tenen moño. El que no té moño, pues no té moño. I què passa? No passa res. Que són diferents, ostres, que ahir la diversitat de tots, no? Uns els ulls blaus. Mira, Jordi, és més llarg, tic. És més alt. I més guapo. Més baixeta, més guapo. I templats, no? I templats. Cada un, i clar que sí. Però bueno, no és tindre, no? Però bueno. Bueno, ja, ja se m'ha anat, ja, perquè estem anant. A veure, i com avui tu has dut un bescuit, jo així, avui anem a fer un poc més d'educació nutricional, perquè el bescuit d'educació nutricional té poc. No té res, què vols fer-me, va? Vull que m'encertes unes coses. Jo t'he portat uns plats. Vale, va. I uns són integrals, i els altres són en farines refinades, no? O en grans refinats. I el que vull és que m'encertes quino és quino. Vale, va. Va, vinga. Bueno. Què tenim ahí? Una paelleta. Espera't, espera't que agarra la cullera. Espera't que agarra la cullera. Ha de ser tu i tot. Culleretes i tot. I una paelleta, espera que traga això, que tinc així. Sí. A veure. Sí, està claríssim. Mare Déu. Home, què es penses? Què es penses? Així anem ja en tot. Això va a tope, això va a tope. A la paeta de mig. I això, així. Una sopeta, una pasta. A veure, què veus? Per on vols començar? Així tenim una pasta. Tenim unes galetes. Una pasta de farina refinada. Esta penses que és de farina refinada, no? Jo penso que sí, es veu molt blanqueta, no, Anna? Molt blanqueta, i bueno, però no té per què. I així tenim una carbonara, sí. Esta és de farina refinada. De farina refinada. Vale? Així tenim uns panqueis, pareixen, uns espinacs i unes gambetes. Pots tastar el que vulguis, Que jo pensi que això vaig a trencar-la. Més que tastar, vaig a trencar-la. Vinga, gambetes i tot, què t'ha fet? Això és una pasta integral. Una farina integral, sí. Perquè veus la coseta. Claro, perquè ja es veu tot així el que és el... Molt bé, el segó. El segó que té per així, val? I llavors és una pasta integral. Ara? Moltes voltes, això que moltes voltes veiem este segó, hi ha moltes voltes que tenim farines blanques a les que se li ha afegit segó, que això moltes voltes ho veiem, i no és farina integral. Hi ha que mirar la llisteta d'ingredients. Molt bé, m'has donat peu a dir això. Tenim unes galetetes per així? Sí. Que són de farina blanca. Són de farina integral. O són integral. No, no, són integrals, però jo he portat les galetes i direu, ah, mira, Anna ha portat galetes. No, ha portat galetes, però les galetes, més que siguin integrals, malgrat que siguin integrals, segueixen sent galetes. És a dir, perquè moltes voltes pensem que, ah, com són galetes integrals, doncs tots els dies galetes. No, això és com si el bescuit Jordi el fera en farina integral. Seria un bescuit igual, i amb sucre. I tenim una sopeta de fideus. Una sopeta de fideus, vinga, que t'ha portat una sopeta. Que no sé, a mi no sé, però no tinc molt clar. Tastados? Sí. Està boníssima. Vinga, integral o blanc? És blanc. O semi-integral. És integral. És integral, no? Bé, és una cosa que volia que vegin, perquè hi ha molta gent que pensa que l'integral canvia moltíssim de sabor. I no té per què. No té per què. És a dir, aprenem a cuinar-los i mira que bé, la sopeta de fideus el fem integral i ja tenim una molt més quantitat de fibra, de vitamines i el gras sencer, no? Boníssim. I després tenim una paelleta. Que jo crec que se m'ha quedat un poc al dente. Pot ser? Al dente no. S'ha quedat a perdigonar. S'ha quedat a perdigonar. Jordi, que jo sempre dic que tot està bo. Bueno, és que lo d'ell està bo. I així vaig al dentista. No. És un arròs blanc. És un arròs integral. També? És un arròs integral. Pues veig que sigui blanc, Anna. Un arròs redó integral. Moltes voltes. Això la teua germana, és experta en fer integrals, Que és veritat. Moltes voltes pensem que l'integral no ha de quedar bé o han de notar molt la diferència al sabor, i mira, a Jordi li l'han colat. Pues mira, Anna, vols que li digui una cosa? Què? Està una miqueta duré, però el sabor està espectacular. Que sí, que sí, que sí, bonica. En la garrafonela, batxoqueta... És que massa coses havia de fer jo avui, Això és un espectacle. T'ha posat conill i tot. Bueno, quantes coses t'ha portat, Jordi? No tirem res, no tires res, que això m'ho enduc jo tot a casa i me soluciona ja dos dies de no fer ni que fer sopar. Mireu, el bescuit, han posat primer els ous, han batut els ous en el que és el sucre, després han tirat la nata i han tirat el que és l'oli. Ho han mesclat tot ben mesclaet, han tirat el suc de mitja llima i ratllaura de llima. Després hem afegit el que és la farina en el llevat, ho han mesclat ja amb molta suavitat amb l'espàtula. I per últim, han tirat el cabell d'àngel dins. Ara el que anem a fer, el forn a 200 graus ja precalfat. Anem a posar això dins del motlle,
Ah, sí, sirins. Bona, de fideus. Sí, no? T'agrada, Anna? A mi m'encanten els fideus. A mi també. Els fideuets. Veus, mira, veus? Això des del molde este. Ja anem a tindre, jo calculo que us vin 35 minutets, més o menys. Estarà este biscuitet fet. Com moltes voltes han dit, quan porta 25-30 minuts, ja podem obrir el forn. No l'obrigam abans. Vale. Estarà com a sucoset, no? Al queda molt meloset, sí que és veritat, que queda molt meloset, Anna, este biscuit. I anem a fer una cosa. Anem a posar-lo al forn. Als 25 minuts, ja, on provem. Que li falta una miqueta més, el deixem una miqueta més. Això depèn de forn, però jo calculo que entre 25 i 35 tenim este biscuit que han fet de nata i cabell d'àngel, que estarà boníssim, segur. Anem, Anna? A veure, quants graus? 200 graus, Anna. 200? Ho ha dit abans. Ah, molt bé. Este biscuit és deliciós. Ratllem la pell de mitja llima, n'espremem el suc i ho reservem. Batem els ous amb el sucre fins que doble el volum. I afegim la nata, l'oli i ho batem a velocitat baixa. Incorporem la ralladura de llima i el suc. I afegim la farina i el rent tamisats i ho mesclem tot amb una espàtula. I agreguem el cabell d'àngel amb cura, distribuint-lo bé. Precalfem el forn a 200 graus. Aboquem tota la mescla a un motle i ho enfornem durant 30 minuts, aproximadament. Deixem refredar el biscuit, l'empolvorem amb sucre de llustre i el decorem amb fruita deshidratada. Atenció, perquè es desfà en la boca. Mira, ja el tenim acabat i gelat, Anna. Anem a veure si com ha eixit. Mira, uah, quina meravella. Que així estem això així. Anem a posar-lo així damunt. I jo vaig a decorar-lo una miqueta de sucre llustre. A veure si... Mira, a veure. Es veu el cabell d'Àngel per ahí. Clar. És que es nota ja aquestes coses. Una miqueta de sucre llustre així per damunt, en el colauret este. Tampoc no n'hi ha que posar-li massa. No, ja en té prou. Val? Això és més que res per fer guapet, no? Sí, però mira, canvia el sal a la terra. Sí, això és el que estic dient, que està per fer guapet. I en aquest viatge anem a gastar unes fruitetes deshidratades. Vale, Anna? Tenim una miqueta ahí de... Una miqueta de kiwi, clar. Això pareix que siga pinya, no? Sí, i tenim una miqueta de coco, també. A mi em flipa. A tu t'agrada, Anna, les fruitetes deshidratades? Una forma de que estic de menjar-te alguna cosa dolcet. Sí. A mi m'encanta combinar-me en una onceta de xocolata de 85%. Que està boníssima. Així no combina. A tu t'agrada. I ara podem mirar, això li posem així, unes pancetes que tenim per ací, que també són... No, són cireres deshidratades. Ell està... Molt se resistís. I posem així unes fruitetes, Anna. I mira quin espectacle de biscuit acabem de fer. Superbonico. I amunt està boníssima. Fruiteta així xula, sí. Ha vist?